Quan comencem a iniciar l'esquí, el primer que s'ensenya és el viratge amb cunya, que consisteix a ficar els esquís com en forma de triangle i així anem frenant a poc i curves a partir d'aquí. I llavors ja, quan ja està dominada la cunya, ja comencem a ficar els esquís més en paral·lel i començar a tirar-nos més a la pendent, a agafar velocitat fins que aconseguim conduir totes les curves. En les categories de base, que són a la Vins 1 i a la Vins 2, només practiquem el gegant, perquè és el que seria la disciplina per iniciar, que els nens tenen més facilitat per fer i que els dona més la base que seria per totes les disciplines en general. Els beneficis doncs, aporta que han d'estar disciplina, han d'estar al dia a dia, han de saber quan toca una carrera, quan toca entrenar, sobretot la part tècnica, que és el més difícil, han d'estar al dia a dia practicant, i a nivell de psicomotricitat també és molt important, que s'han de moure, a nivell tècnic, a nivell físic també han d'estar forts, han d'estar al dia a dia al peu del canyó, perquè si no els hi costa estar-hi allà. I sobretot concentració, què és el que estem fent? Què és el que estem fent quan estem passant un traçat? Si hi ha una directa, si hem de fer xus... Bueno, estar sobretot al 100% en una carrera abans de sortir. Que podem anar molt ràpid, a les carreres intentar cada pòdium i tindre amics esquiant. Sí, a mi també perquè m'agrada la velocitat i a l'esquí vas bastant ràpid i bueno, m'agrada. Perquè m'agrada molt perquè és molt divertit i pots guanyar carreres i és físic. És el meu esport preferit i és molt divertit. Doncs a mi m'agrada molt perquè l'anar a esquiar també és una part de convivència amb d'altra gent, saber compartir, saber estar amb d'altres persones. I els meus amics m'agraden molt amb el club que tinc i els entrenadors és el millor cada cap de setmana. La sensació de velocitat és una sensació que agrada a moltes persones, el dinamisme que té l'esquí, la fluidesa, quan aconsegueixes encadenar curves i curves conduint sense derrapar. És molt complicat perquè és un esport molt tècnic que requereix molt de sensacions del nostre propi cos, perquè nosaltres mentre baixem no ens veiem ni les cames, ni els peus, ni res. Per tant, hem de saber perfectament on tenim totes les parts del cos sense veure-les. Seria un esport de sensacions, diguéssim.